Agricultor. En Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarexinol es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarexinol en Agrosafor. Agrosafor con Rundup, Sango y Down Agrosciences patrocinan el tiempo. Bon dia. Comencem el mes de juny, l'estiu meteorològic, sense massa canvis en la situació meteorològica. De moment el sol, però mirant de reull les tornades que segurament està esperada tornar a formar-se en zones de la meitat nord de la Comunitat Valenciana, avui preferentment a les comarques de més al nord de València, interior i nord de Castelló. I volem començar precisament avui comentant les tornades que ahir de vesprada afectaven punts de l'interior de la comunitat, la zona més pròxima a nosaltres, la Serra de Mariola. Vegem com creixien estos núvols, una imatge accelerada, precipitacions que deixaven a la Serra de Mariola al voltant de 12 litres per metre quadrat i en canvi a la població a Bocairent apenes hi deixaven o algun litre o apenes algunes dècimes. Espectaculars com es formava la tempesta, com descarregava a la zona de muntanya i després com acabava desfent-se. Imatges també espectaculars, aquestes que s'enviava Monique i Pepe des de Minglanilla, el nucli de tempesta que es va quedar situat la zona de Conca, descarregava amb forta intensitat, feia córrer l'aigua pels carrers, fins i tot arrossegava algun cotxe, deixava també alguna de pedra. La part positiva és que aquesta pluja caiguda a Conca després viatja, l'escorrentia la porta cap a la Comunitat Valenciana i sempre són reserves hídriques per a nosaltres. A les imatges del Meteosat veiem aquest cercle, aquesta zona d'inestabilitat que ahir es passejava per damunt de la península Ibèrica, per damunt la Comunitat Valenciana. Tenim així perfectament delimitada pels núvols, esta passada nit i matinada ha fet créixer núvols entre l'estret i el mar d'Alboran i també crescut núvols de tempesta, nuclis de tempesta al sud de França o al nord d'Itàlia. Les precipitacions concentrades a les zones de l'interior, en punts del racó de Mus, la zona més alta de la comarca de Serrans, quantitats entre 10 i 14 litres per metre quadrat. Ahí tenim aquests 12 litres de Bocairent, al seu voltant pluges d'apenes 1 litre per metre quadrat. També a l'interior sud de Castelló van caure 12 litres al Toro i en algun punt al seu voltant pluges entre 3 i 9 litres per metre quadrat. Algun litre va caure també en les zones de més al nord de Castelló. I avui hem començat el dia amb sol, amb alguns núvols mitjans en les zones més centrals de la comunitat, sol al nord, sol al sud, i estem a l'espera de veure si aquests núvols s'aproximen cap a la capital valenciana al llarg de les pròximes hores i també acaba formant-se alguna tempesta en les zones de més al nord. Les temperatures mínimes, que continuen sense patir canvis puntualment, encara baixen des de 10 graus a les zones més interiors de Castelló i de València, la resta de zones de l'interior entre els 10 i els 14 graus, i a la zona centre i en punts de la costa temperatures entre 16 i els 20 graus. La més alta és 20 graus d'esta passada nit de Benidorm, entre 18 i 19 graus hem tingut a les capitals, i així a l'Alsafor les temperatures més altes han vingut a situar-se al voltant d'aixòs 18 graus d'Oliva i de Gandia, també han tingut 18 graus a Tavernes de la Valldigna, 17 a la Font d'en Carròs, a Gandia, a la partida de la Mar Xuquera, 15 graus de mínima i 12 graus hem tingut a Barx. Per davant, un moment encara d'inestabilitat, uns dies d'inestabilitat, sobretot este cap de setmana. Ho comentem en un minutet. En Milà, rompemos los precios. Recuerda, en Milà.
Somos un referente en la creación y fabricación de artículos y envases de cartón. Somos Litoturia, una empresa valenciana con 40 años de experiencia ofreciendo soluciones prácticas y eficaces a nuestros clientes. Invertimos en las últimas tecnologías y confiamos en profesionales multidisciplinares. Somos Litoturia. Este cap de setmana l'oratge ens farà patir i de valent, perquè encara estem en època de bodes i de comunions i fins i tot la gent vol disfrutar del cap de setmana. Sembla que les tornades podrien tornar a ser protagonistes. De moment, l'esquema de la situació meteorològica prevista per demà divendres, marcada per les altes pressions de l'Atlàntic, atenció a este front de núvols que entrarà pel ponent de la península, a esta línia d'estabilitat que afectarà demà la zona del nord peninsular i encara les temperatures elevades, eixa llengua d'aire càlid que a més envia pols en suspensió que deixa l'ambient tèrbol, la tenim demà, això terme de 20 graus just damunt la península ibèrica i això tornarà a traduir-se en temperatures elevades, sobretot al centre i al sud de la península, temperatures que de nou sobrepassaran els 35 graus a la part occidental d'Andalusia, a Extremadura, per damunt dels 30 graus a la zona centre, 31 al sud-est i les temperatures al nord entre els 20 i els 24 graus al nord, les precipitacions i les tornades seran les protagonistes a partir de migdia. Així a la Comunitat Valenciana, demà divendres, un dia de sol i de calor. Pot ser, de matí tindrem alguns núvols baixos a la costa i de vesprada es puguen formar nuclis de tempesta a Aragó, a Conca i de refiló tocar el nord de la Comunitat Valenciana. Sol i calor al centre i cap al sud. Temperatures que de nou podran tocar o superar els 30 graus a les comarques més centrals. Podríem arribar perfectament als 31, 32, 33 graus a la Ribera, a la Costera, a la Canal de Navarrés, a la vall de Cofrents d'Aiora, a les valls del Vinalopó, a l'Alcoià, al Comtat i temperatures entre els 26 i 27 graus a les zones més costaneres. I el cap de setmana haurem d'estar molt atents a veure com evoluciona la situació meteorològica perquè dissabte començarem amb sol, un primer cap de setmana de juny tempestuós, perquè a partir de migdia creixeran amb prou energia núvols d'evolució a les zones de muntanya de l'interior. Dissabte, més probabilitat que afecten les zones de la meitat nord, sense descartar-te algun ruixat a les comarques més al sud de València o de nord d'Alacant, ja a última hora del dia, i diumenge sembla que les tronades fins i tot podien ser més generals i fins i tot també més intenses. Començarien també arrencant a les zones de l'interior i viatjarien afectant a partir de la vesprada de la poqueta nit també les zones del prelitoral, les comarques més centrals i les comarques del litoral. I dilluns començaríem la setmana amb més estabilitat, amb sol i amb calor. De moment és tot, que passen molt bona vesprada. Agrosafor con Rundú, Sangó i Down AgroSciences patrocinan el tiempo. Agricultor, en Agrosafor te asesoramos sobre los tratamientos más adecuados, plagas, abonos ecológicos, todo tipo de sustratos y herramientas para el campo. También tenemos plantones de naranjos, frutales, plantas hortícolas y somos distribuidores exclusivos para toda la comarca de Rundup Ultimate, la solución definitiva contra la coniza. Calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-802087. Dow Agrosciences, empresa líder en la protección y mejora de cultivos con Ruedo, el nuevo herbicida para cítricos de más eficacia y persistencia. Le ayudarán a mantener los suelos sin malas hierbas durante más tiempo. Ruedo, el herbicida que marcará una época. Dow Agrosciences, convirtiendo la ciencia en soluciones para un mundo en crecimiento. En Agrosafor, calle Palmera, Polígono Industrial de Miramar, 962-80-20-87. Metarex Sinov es un producto aplicado para el control de la plaga de caracoles y babosas, en los que somos líderes mundiales con un nuevo producto y tecnología de fabricación, aplicación y control. Es el herbicida del mercado más resistente a la humedad, el más atrayente gracias a la tecnología ColzActive, el más eficaz, respetuoso con el medio ambiente. Metarex Sinov en Agrosafor.